Punt 15. Pregs i preguntes dels regidors. Bé, jo per a que no se me diga que els plens de l'Ajuntament de Granyena se fan llargs perquè els regidors del Partit Socialista no són disciplinats, en lloc d'utilitzar els dos torns de dos preguntes o pregs, utilitzaré una només. Faré dos pregs ara i no utilitzaré el segon torn. El primer prec va en el sentit, crec que ja l'he dit dues vegades, si este és el tercer, que en els pregs que se fan en els plens el govern municipal hauria o bé de tindre's en compte o dir no mos dona la gana i així no sabríem els que fem els pregs que ja no mos van atendre. Perquè aquesta és la tercera vegada que vaig a pregar que no se porten plens en 15 punts que fan impossible el apegar a aquest moment de fiscalització de l'oposició de tot el govern municipal, perquè ni el cos ho aguanta, ni ho aguanta el públic, ni segurament la legalitat, perquè el ple s'ha d'acabar el mateix dia que comença. Si fèrem una miqueta més llarg, acabaríem en el dia següent i seríem il·legals. I això que hem canviat l'horari de les 10 que se feien abans, quan els nostres pares de la pàtria eren homes i dones de seny, per les 8:30, doncs així ni tot, perilla la possibilitat d'acabar el mateix dia. Per tant, el prec és que s'intenta eliminar plens de 15 punts d'ordre del dia. El segon prec va, haureu seguit per la premsa, que determinats alcaldes de la comarca han portat al ple i s'ha aprovat el no cobrament en els seus municipis de la tassetat. Tenint en compte que aprovarem una moció conjunta dels tres grups polítics en contra d'aquesta mateixa tassa, doncs el meu prec és que des del propi Ajuntament, a través de la Comissió Informativa d'Urbanisme, que se treballi per elaborar una moció conjunta que finalitzi en l'aprovació en este ple del no cobrament d'aquesta tassa. I que tots considerem que és abusiva i que tots considerem que està aprovada en contra dels interessos dels nostres ciutadans. Buenas noches. Después de 8 meses de ir varias veces solicitando el repintado de los pasos de viandantes, de algunos de ellos, estos ya se están produciendo. Ahora bien, lo que yo llevo ya tiempo observando es que hay una serie de vehículos que aparcan en esos vados todos los días. Antes la excusa era de que no estaban repintados y no se veían. Ahora se ven claramente, pero continúan esos pasos ocupados por vehículos, lo que hace que sea peligroso tanto para el transeúnte como para los vehículos el circular por allí, porque no hay manera de cruzar por otro sitio que no sea tan peligroso. En concreto, el del Sol, que ha pasado de tener un paso de viandante a 3, el Sol con la esquina de Glorias Valencianas, todos los días hay vehículos aparcados en esos pasos de viandantes. Es por lo que pido un mayor control por parte del concejal de policía para evitar en la medida de lo posible esto. Y mi segunda pregunta era, el año pasado, por septiembre, octubre aproximadamente, yo puse en conocimiento de este ayuntamiento que durante el mes de agosto el pueblo de Meliana se queda sin suministro de prensa, lo que hace que mucha gente se tenga que desplazar a los pueblos de alrededor, entre ellos gente mayor que muchas veces no tiene disponibilidad para poder desplazarse. En su momento pregunté para este año si se podía reunir el concejal de comercio con los establecimientos de venta de prensa y revistas para coordinar de alguna manera o controlar de alguna manera el que el pueblo no se quede sin suministro de prensa durante todo el mes de agosto. Si se ha hecho, quiero saberlo, y si no se ha hecho, si se piensa hacer. Gracias. Bona nit. Bona nit.
Sí, jo tinc una curiositat un poquet, si se vol dir, ingènua. I és, arran de veure les resolucions d'alcaldia en la que n'hi havia 2 obres adjudicades a Centre Verd, és la mateixa Centre Verd, Viver Centre Verd, és la mateixa empresa que fa el manteniment de les zones verdes, que ha fet la construcció dels parcs. Vull dir, no sé, és que no sé si en el temps que duc de regidor és una empresa municipal, Centre Verd. Vull dir, i això me du a altres 2 qüestions, una de tipus procedimental, ja que fan tantes activitats, tenim la cautela de saber si estan donats d'alta en els epígrafs d'activitat econòmica adequats, i una segona, que seria quasi un prec, no podem diversificar un poquet, ja que els contractes menors ens permetrien per poder fer-ho? Gràcies. Sí, 2 qüestions. Una, així que en un punt anterior, que és el conveni de col·laboració amb Tavernes Blanques. El 28 de maig de 2009, l'Ajuntament de Meliana va aprovar un conveni marc amb l'Ajuntament de Tavernes Blanques per a la col·laboració en la prestació d'obres i servicis en la competència municipal. En el mateix ple es posa de manifest que es donaria compte de l'aplicació d'aquest conveni en la Junta de Portaveus. En els mitjans de comunicació sovint hem pogut anar llegint diferents valoracions sobre aquest conveni. La més cridanera, com he comentat abans, la que feu el regidor d'Obres i Servicis de l'Ajuntament de Meliana i primer de l'alcalde, el senyor Cuesta, al principi d'enguany, sobre l'estalvi que a final del 2012 havia comportat l'aplicació del conveni, que valorava en uns 600.000 euros. Una xifra que el nostre grup és prou cridanera i que va motivar que el Grup Compromís demanara al 7 de febrer un informe de secretaria i intervenció sobre l'aplicació d'aquest conveni a la valoració econòmica corresponent i la convocatòria d'una junta de portaveus on l'equip de govern explicara les actuacions realitzades. D'aquell escrit no hem rebut cap contestació, cap informe i no s'ha inclòs aquest punt en cap junta de portaveus. La petició és que se'ns lliure l'informe sol·licitat i es tracta el punt de la Junta de Portaveus corresponent. La segona qüestió és que el Bloc Compromís també, amb motiu de l'amortització de la plaça de tècnica de promoció lingüística a final del 2012 i vistes les manifestacions en aquest sentit del portaveu del Partit Popular, com es recull els actes del ple de 1 de febrer, l'1 de febrer vam sol·licitar per escrit còpia de l'acord de l'Ajuntament de Meliana, el que corresponga d'encàrrec de la gestió de l'Oficina de Promoció i Ús del Valencià a l'Institut Municipal de Cultura de Meliana. Còpia que tampoc se'ns ha lliurat encara i la petició concreta és si s'ha fet aquest encàrrec i si s'ha fet que se'ns lliure la còpia de l'acord corresponent. En el ple ordinari de fa un any, de 28 de juliol, també es va aprovar la modificació número 1 del projecte de construcció del col·lector general des de l'Avinguda Santa Maria fins al Calvari, executades per l'EPSAR. Una modificació amb un increment d'uns 400.000 euros, que incloïa, entre d'altres, el canvi d'arbrat de l'Avinguda Santa Maria per palmeres adultes. La pregunta és, on estan les palmeres si és que es pensa executar aquesta modificació aprovada al seu dia? Bé, en el punt 11 hem aprovat la nova carta de serveis de la Red AFIC, però en el pla d'ajust s'explica que la Generalitat no subvenciona a la gent d'ocupació i desenvolupament local i que l'Ajuntament tampoc, la Generalitat no dona la subvenció i l'Ajuntament tampoc aporta el 20%. Per tant, en cas que se facin declaracions d'aquest tipus, el servei que se presta per part de l'Agència de Foment Econòmic va quedar molt reduït. El que volguem és que ens explicaren en quina situació se troba això.
Bueno, lo Tony creo que eran ruegos, eran preguntas, ¿no? Lo único es que, bueno, sí es verdad que los plenos, pero en este caso en concreto recuerdo que la comisión de portavoces, aunque los puntos los pone el alcalde, estuvimos viendo... Ustedes le dijeron 8. Yo creo que no, estuvimos leyéndolos, ¿eh? No, 8. Pues 8 yo creo que no, se estuvo leyendo y acordamos todos que lo lleváramos a pleno todos. ¿Qué más? Mario, a ver, nosotros todo esto viene del Departamento de Urbanismo, no está la concejal ahora, pero de todas formas cualquier duda que tenga, el Departamento de Urbanismo está a tu disposición para que pidas lo que necesites y todo lo que quieras, y los informes técnicos y informes de todo. La mesa de contratación, los políticos, hace ya muchos años que no estamos. Pilar, a ver, los vehículos, vale, bueno, el concejal de policía. Les grans medides no són les iniciatives de peatons, sinó entonces en matí de parlar amb la policia per crear les medides adequades i que no aparquen els passos de peatons. Lo de Patricia, de comercio en los kioscos, lo de los periódicos de los... Bueno, bona nit. En dir que no m'he reunit en els quioscos, però són comerços que ells poden decidir les seues vacances quan vulguin. Està clar que no tinc inconvenient en fer-ho y això, simplement. No, es eso. que es libre comercio y que cada uno puede coger las vacaciones cuando quiera. La única cosa es intentar hacer lo posible por coordinarse o intentar que se coordinen entre ellos. Si no puede ser, no puede ser, porque simplemente pueden coger las vacaciones cuando quieran. Pero que se den cuenta también cómo dejan el pueblo en el mes de agosto, sobre todo para la gente mayor que no se puede desplazar a otros municipios como es Tabernes o otros sitios que son pueblos mucho más pequeños que Meliana y sí que tienen prensa durante el mes de agosto. Sí, me parece perfecto, lo entiendo y estoy de acuerdo contigo, pero ellos decidirán. Yo no tengo inconveniente de reunirme con ellos y si puedo hacer algo mañana en un momento me pasaré por ellos y hablaré con ellos. El convenio con la Ayuntamiento de Reblanques, me parece que siempre estamos igual. A ver, yo lo que dije a la prensa es que la valoración económica era hasta 2012, no durante un año, sino desde que se había firmado todo eso. Y no dije solamente un municipio, dije la suma de los dos. ¿Vale? Que es que, dicho así, parte que solamente seamos nosotros y tal. Es cierto que lo de la reunión yo quería haberlo hecho antes, pero tampoco depende de nosotros únicamente, depende de otro ayuntamiento y dos que estaban en ciernes. Estábamos aguantando para ver si ellos ya firmaban y todo, pero en principio lo que me han dicho ahí es que para septiembre sí que se va a hacer esa reunión. Y luego los informes económicos de intervención secretaria es que no procede, es que este convenio en sus bases lo pone claramente que no es así. Entonces no hay ninguna acción económica, simplemente es un intercambio de trabajos y de tareas y de personas, pero no es una valoración que digas esto es lo que hay. He dicho antes que era hacer más cosas con el mismo dinero. La técnica de Valenciano no hay ninguna encomienda al IMC. Puntualmente hay tareas del área de Valenciano que las hace el IMC, pero no hay ninguna encomienda por escrito ni nada, ninguna encomienda. ¿Qué más? Lo de que ha preguntado Amparo, eso tenía que estar la concejal de urbanismo. Yo ahí no te puedo contestar, no lo sé. Y en el tema de la red AFIC, en el tema de la red AFIC, a ver, una cosa es que se recorte, otra cosa es que se elimine el servicio. No se elimina el servicio, pero habrá gente que tengamos que reubicar en ese sitio. Jo no anava a intervindre en el segon torn, però com no me contesten del primer, de la tasa Tamer que m'han dit. Anem a treballar-lo en la comissió d'urbanisme o no l'anem a treballar, o hi ha voluntat política, o paguem i ximpum, o paguen els ciutadans. Estamos en la misma, yo ahora mismo no lo puedo contestar porque no soy yo que está en esa, bueno, estoy en esa comisión, pero no soy yo que lleva ese tema, es que Marisol. Entonces, que hablar en las comisiones, por supuesto que se puede hablar, se puede falta. Elaborar una moció, parlar de comissions per elaborar una moció conjunta, si no la presentarà el PSOE i ja la votareu com vulgueu, però és que després quan se presenten les mocions diu no, jo la votaria si foren conjuntes, doncs jo ara estic oferint-vos que elaborem una conjunta, que no, la elabora el PSOE.
Sí, respecte al conveni, jo entenc perfectament el que diu vostè. Jo entenc que un conveni d'aquestes característiques a millor no se poden fer valoracions exactes d'acord amb factura, però si se fa una valoració global d'una aproximació econòmica, de la mateixa manera se poden fer valoracions aproximades del que suposa tal actuació, tal actuació, tal actuació, tal actuació. No crec que és tan difícil. Si és capaç de fer una valoració global és perquè ha sigut capaç de fer una valoració puntual de cada una de les actuacions. I jo entenc que això ha d'haver en l'Ajuntament un òrgan, el que siga, que valore un conveni. A veure si ara un conveni no es pot valorar ni si funciona bé, si no funciona bé, si s'aconsegueixen els objectius, baratar unes dades aproximades o estimatives o tal. Home, no ens passa tant... No entenc? Jo crec que se pot fer, se poden fer els informes corresponents d'acord amb les dades que li passen les regidories o els ajuntaments corresponents i fer una valoració i portar-ho a l'òrgan corresponent, que és la Junta de Portaveus, i ja està. I jo ja estic d'acord amb vostè. Vostè manifesta que des que s'aprovà el 2009 fins al 2011 s'havia fet aquesta estimació, perquè les seves declaracions són de primers d'any del 2012. No crec que pugui fer estimacions d'alguna cosa que encara no s'ha produït. S'haurà fet estimacions del que ja s'ha produït a data de 31 de desembre de 2011 i vostè fa les declaracions en gener. Per tant, entenc que és des de l'aplicació del conveni i també és del conjunt del conveni que afecta als ajuntaments, però això no costaria res fer una valoració. Si és capaç de fer una valoració global és perquè si és capaç de fer la valoració puntual i per tant és això que demanem, no estem demanant una altra cosa i per tant ja ho demanarem en un ple o en una comissió i també se digui que s'estava pendent de reunir-se, però clar, si l'aplicació d'un conveni i la seva valoració del 2009 encara no s'ha pogut valorar on toca, almenys on toca a la nostra part, jo trobo que ahí falla alguna cosa y lo que demanem és que s'esmeni això. Sí, pero en el acuerdo que tomamos era que en el convenio lo que se trataba era que los que formamos parte de ese convenio, tanto nosotros como el blog y como el PSOE, estuviéramos en esa reunión que tengamos de los ayuntamientos. Y en la Junta de Portavoces os informará de todo lo que queremos hacer. Primero es una reunión informativa, viendo todo, valorándolo todo, y luego ya llevarlo. Yo creo que más de septiembre no se va a demorar el tema, porque yo también quiero ya también hacerlo como toca. Sí, jo volia fer una puntualització sobre el que s'ha dit. Els deberes en la mesa de contractació no estan els polítics, però en altres contractes se fa mesa de contractació. Així, concretament, són 2 contractes menors. Jo no estic dient que no se responga a objectivitat en un procés de contractació, però en els contractes menors se podria promoure una miqueta més la concurrència, simplement. Bien, lo que pasa es que cada área tiene un técnico, por ejemplo, así de pronto, uno de sus convenios debe ser lo de la playa de Meliana. Y hubieron 2 empresas que la técnico se encargó de, que eran, creo que fue FCC y fue el Centrever. Entonces el Centrever se quedó con eso porque FCC al final no le interesó. Pero son los técnicos los que hacen los informes y los que lo valoran. Bé, en la Comissió Formativa d'Urbanisme última s'estigué comentant les gestions que s'estaven fent sobre el tercer carril per la via que passa per Roca. I allí, per part de la Conselleria, comentaren que ese dia que no feia falta fer informes ambientals perquè pensaven que això no augmentaria el trànsit. Allí estigueren comentant, ho vaig proposar i així s'ha comentat, que els trens de mercaderies que van a passar per el tercer carril van a ser entre 750 i 1.000 metres de llarg i potser arribaran a ser de 1.500. Això suposa un impacte en la població per on passa, com en aquest cas és el nucli de Roca, però també per Albuixec i per Puçol, i a més per València perquè passa per el túnel tan llarg que n'hi ha i lògicament això també afecta a la població. Per tant, allí s'argumenta
que se demanara a la conselleria que feren ixe estudi, perquè tampoc és cert que no s'augmenta el trànsit, perquè si no augmenta el trànsit vol dir que no van a passar trens, perquè els trens de viatgers van a continuar anant i ara vindran a més els trens de mercaderies, que si no són a més prou, la inversió no va ser rentable. Entonces, la pregunta en concret és si ja s'ha presentat aquest escrit o no a la conselleria. Es la concejal de urbanismo la que lleva ese tema, yo no lo sé. En el próximo pleno se le contestará. ¿Alguna pregunta més? Pues espero que interesses un poc de presència. És que ara s'alça la sessió del ple i després venen les pregs i preguntes del públic. S'alça la sessió i ara passem a pregs.